Si vols informació fiable sobre aquest tema, truques a aquest número. És de l'associació que em va assessorar a mi. Estan especialitzats en càncer, però segur que et diuen què pots fer. Molt bé. Moltes gràcies, eh? Que vagi bé. Adéu. Adéu. I la Berta? Ha sortit. No entenc com el Barça fitxa un paquet així. Si jugués jo, segur faria molt millor i cobrar molt menys. Si vols, espera el Paris i li diré que ets allà, quan vingui. No, si no em fa res, està aquí. Hola. Hola, Narcís. Vull 10 paquets de sobres d'aquells que s'endú la Marga. Dels petitons, oi? Sí, aquells que tenen una targeta per escriure coses quan regales un ram. Sí, ja sé. Hola. Hola. Aquestes bambes són xulíssimes. T'agraden? Jo me'n volia comprar unes, però la mama no volia. Deia que són massa cares. Una miqueta. Mira, només me'n queden dos. A la tarda en tindré més. Sí? T'ho cobro aquí? Sí. La mama deia que és de tontos gastar-se 200 euros en unes bambes. Sí, jo estic una miqueta boig, però no diguis a ningú, eh? Adéu. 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 Vaja, no et cal jugar al Barça per tenir unes bones bambes. Un que sap estalviar. Ja. Doncs segur que no et deu venir de l'euro que val el diari. Digue-li a la Berta que sóc el Peris.